Hola, després d'un començament una mica interromput. Sí. Doncs aquí comencem el nostre programa Tercer Districte, aquí a Ona de Sants. Disculpeu el retard. Intentarem demanar l'horari de 10 i mitja, 12 i mitja, perquè ens va millor el Sergi i a mi. Estem aquí la Laura Clemente i Sergi Vila amb vosaltres. Com no, tornem. Bon any, sobretot a tota la gent que no ens ha escoltat fins ara. Sí, bon dia, Laura, bon dia a tota l'audiència, bon any 2023 a tots. Es diu bon any encara que estiguem ja a no sé quant de gener. A 14? De gener, no. Sí, sí, no, es diu igualment. Igualment, jo crec que bon any ho podem dir fins i tot fins a la Candelària, que es diu, no?, que és quan s'acaba el Nadal. Sí, sí. I sobretot perquè la gent comenci l'any bé, perquè necessita la gent molt impuls. Per començar l'any bé. Aquest any 2023... Avui és dia de parlar de recomptes, perquè durant els dies 3, 4 i 5 sí. Aquí es va fer una crida perquè la gent portés joguines, i avui us portarem xifres de com ha quedat aquest recompte de joguines, que avui portem la notícia. Exacte, sí. Que això ens fa moltíssima il·lusió, veïns, veïnes de Sants Montjuïc, de Barcelona, també, i la gent de Catalunya que s'estigui escoltant i vulgui saber cosetes sobre Barcelona, doncs ja sabeu que estem aquí, a Tercer Districte, amb vosaltres, tots els dissabtes. Avui comencem l'any 2023 amb vosaltres. Nosaltres hem estat fent la maratona, vam començar l'any, el Sergi i jo, fent la maratona a Ona de Sants, justament, per recollir joguines per als nens i les nenes que més ho necessiten, en col·laboració amb l'estimada Fundació Pare Manel, la gent del Club Esportiu Mediterrani, moltíssimes gràcies, la gent del Cafè de Roma, del Roma Cafè en Sants, també moltíssimes gràcies, la gent del barri de Sants, la gent del barri de les Corts, la gent dels barris propers, la gent de Barcelona que ens ha portat joguines, moltíssimes gràcies. I tota la gent de fora, també. Va perfecte que diguis això, i estem molt agraïts a tothom que ha portat joguines, i em va perfecte, deia, que diguis això, perquè així puc filtrar la notícia. S'han recollit més de 15.000 joguines que s'han repartit entre molts infants. La recollida solidària de joguines ja va començar amb un festival de hip-hop, que es va fer, sembla que era a principis de gener, no?, que es va fer el festival aquest, que van començar la recollida, al desembre. El 20 de desembre. El 20 de desembre van començar aquest festival, que es va fer ara no recordo on. Això, a l'Auditori de les Cotxeres de Sants. A l'Auditori de les Cotxeres de Sants. Sí. I s'han repartit, més de 15.000 joguines que s'han repartit entre les famílies amb menys recursos, i això gratifica. I tant que gratifica, és meravellós, i ens fa molta il·lusió de donar-vos aquestes notícies. I llavors la xifra és això de destinar-se a 8.154 infants de la ciutat. Han col·laborat a través de 65 entitats. 65 entitats han col·laborat amb això. Ni més ni menys, O sigui 65. Molt contents i contentes de donar-vos aquestes notícies. I seguim aquí a Tercer Districte. A veure, un moment. Seguim. Doncs continuem aquí amb les notícies del districte de Sants Montjuïc amb vosaltres al Tercer Districte, amb el Sergi i la Laura, i doncs ara anem a parlar de cosetes que van sorgint aquests dies. Sobretot, jo us recordo, el primer de tot, l'entrevista que vam fer a l'Associació de Veïns de Plaça de la Farga, fent totes les seves reclamacions, perquè hi ha unes quantes, i justament avui han posat que a una plaça, a un jardí, hi ha indicació de que no s'admeten gossos, ¿vale? Ho han posat ara mateix i han posat a veure si amb els dibuixets s'entén, Sergi, justament. Sobretot pels nens. Sí. No, els gossos. Sí, però que si és més gràfic,
la gent ho entén millor. Ah, sí, sí, això, sí. Perquè la gent que porta els nens, els gossos, bàsicament són gent gran. Sí, sí, doncs anem allà. Els musicalment parlant de l'hivern, xerrades amb un format radiofònic i participatiu per escoltar i pensar la música. En sons aràbics de Tànger a Beirut, carnavals al Garri a Brasil, tradició i dissidència, audició de dones del barri, tot això ens porta al Centre Cultural Albareda. Tot això i molt més, perquè el Centre Cultural Albareda és un dels centres cívics del Sants Montjuïc que més activitats té. Parlant de centres cívics, també s'ha de dir que també aquesta notícia la tens perquè te l'he enviat. També s'ha de dir, parlant de centres cívics, que ha obert l'espai lúdic del centre cívic, crec que era el centre cívic de les Cotxeres de Sants. Exacte. Que és un espai que ha reobert com ha destinat a la conciliació familiar amb les activitats del centre cívic. És un espai que està dedicat a nens d'entre 3 i 12 anys, que obrirà de dilluns a divendres en horari de tardes. Exacte. I la Cayenne, que és la responsable de comunicació de la cooperativa Lúdic Concilia, que és la que organitza tot això, doncs a la Cayenne Grifei la contactarem en breus, perquè vingui a veure si pot venir, que també estaria molt bé perquè ens expliqui què faran, no?, en aquest espai lúdic, en la cooperativa Lúdic Concilia. Ens farà molta il·lusió poder parlar amb la Cayenne o amb qualsevol altra persona de Lúdic Concilia. Doncs sí, sí, la veritat és que Cotxeres també és un altre centre cívic, Sergi, superactiu. Cotxeres Casinet són dos centres cívics. És Cotxeres a Sants i Casinet d'Hostafrancs. I és són dos centres cívics que tenen sempre moltíssimes activitats. I parlant d'Hostafrancs, doncs ahir vam poder veure a una meravella de músics, gràcies a l'Orfeó Atlàntida. I ja teniu també l'entrevista que vam fer amb el Santi Lluc, que és la guitarra i veu dels Atomic Leopards, una banda de rock and roll meravellosa que van actuar ahir per tancar el cicle de moment, esperem que tornin ben aviat, el cicle de vespres musicals a l'Orfeó Atlàntida d'Hostafrancs. Un dels temes que fa poquet que van treure, que són molt bons, els Atomic Leopards, la veritat que us el recomano moltíssim, que són una meravella, i que doncs, aneu descobrint cosetes d'ells, que la veritat que tenen coses molt xules. Hi ha un que fa com és una història, vale? A mi m'agrada moltíssim, que és del disc del 2021, Double Jinx. Double Jinx vol dir doble agafe, Jinx és gafe en anglès. I llavors aquest tema és I'm a Total Jinx, que li vaig posar ahir al Sergi i li va agradar molt, per cert. Sí, me'ls vas descobrir ahir. Sí, sí, sí. El grup aquest. Boníssim, boníssim. Us parlarem molt dels Atomic Leopards. Dintre de poquet també han actuat, han tancat el cicle de les festes musicals de l'Orfeó Atlàntida, a Hostafrancs, aquest orfeó meravellós que ens anirà dient totes les activitats que fa, Anna Quatrecases, la presidenta de l'associació, i per cert que entren ganes de formar-ne part. Quina gent més maca la de l'Orfeó. Ahir vam poder gaudir d'aquest vermut musical i de la gent meravellosa. Era l'aniversari d'una d'elles i la veritat és que es sentien com a casa. I recomanem moltíssim els Atomic Leopards. Els veurem el 30 de gener al Hard Rock Café de la Plaça de Catalunya. Allà estan tenint moltíssim d'èxit i segur que plenen a tope. A més de que amb el públic turístic del centre de Barcelona escolten aquest rock and roll, rockabilly, swing, puff, doncs hi entren, però si ho senten des de fora, entren ràpid i compren l'entrada per entrar al Hard Rock Café. I després també ja anirem posant-vos material que vam gravar ahir, també durant l'actuació, fotografies, etc. I ara, doncs, seguim amb cosetes que fa l'Albareda, que l'Albareda encara té més coses. El AA+, dels cicles de concerts. A l'hivern col·laboren en diverses iniciatives, projectes i circuits musicals del barri de la ciutat, com Mostra BCN,
independent small format festival of avant-garde and experimental electronic music in Barcelona, Barna Sants, que nosaltres som la ràdio d'aquí oficial pel Barna Sants. Estem molt, molt contents, gràcies a Albert Reguant, el BCN Improfest, el Mini Festival Pop, el Barcelona Districte Cultural, que nosaltres també som doncs, oficials i portem tots els espectacles del Barcelona Districte Cultural aquí a Sants Montjuïc i esperem que ben aviat també a Sant Martí la Martinenca, i Col·laboratori, Sincronia i Aliança Monstruosa. Tot això, imagineu quantes coses mouen. Seguim. També a l'Albereda, les arts escèniques de l'hivern combinen diverses disciplines. Hi haurà música en directe, però també dansa, poesia, una conferència performada i fan coses de negros amb tu compinche, aficionar amb Anna Macaya i cosificades amb xiques del barri. Molta més informació a la pàgina web de l'Albereda. Ara ens anem, abans de marxar, perquè no para l'Albereda, no sé què fa, no sé què està fent. Fan un munt de coses. També està enmig dels concerts de la Carbonera, potser, perquè diu, els concerts de la Carbonera, que la Carbonera és aquesta llibreria meravellosa de Poble Sec, que ben aviat parlarem amb l'equip de la Carbonera, i podeu escoltar trimestralment grups que assagen els bucs d'assaig de l'Albereda. I aquest hivern teniu el goig de presentar a Malànima, a Policlin i a Nihan de Besioglu en Sasha a Granou. Esperem que vinguin per aquí, per Com està el món, a actuar, que ens farà molta il·lusió. I Amazones és el cicle de concerts protagonitzats i liderats per dones i o dissidències. I aquestes són les propostes de cara a l'edició de 2023. Amaya Miranda, Graui, en Marta Cascales i Fera i les dissidentes. Sergi, tenim molta música, eh? Molta música, però és que no donarem l'abast. No, és una passada. I hi ha venen exposicions. De gener a març, Cecília, una versionada de Poble Sec, amb la Biblio en Red, Indecide, en Nat Paco i Mini Festival Pop i Recycle Music al BCN Improfest. Us anirem donant més informació. I ens fa molta il·lusió que l'Esbart de la ciutat condal d'aquí, de Sants, tachan, doncs se'n van a Sitges, que no paren de fer coses, i diuen els de Cultura Sitges que la dansa torna a ser un dels plats forts de programació de la Pregonera i en el marc de la dansa Sitges seran solc de l'Esbart Ciutat Condal, ni més ni menys. Ens fa moltíssima il·lusió, felicitats a l'Esbart Ciutat Condal. Els centres cívics de Barcelona també inauguren un nou temporal. Durant tot el 2023, els barris de Barcelona compten amb 8 noves propostes d'arts visuals en itinerància per 13 centres cívics de Barcelona. Ni més ni menys, eh? I el Casinet Cotxeres, a més de tot el que us hem comentat, doncs dimecres 18 a les 7 a Cotxeres començarà la nova temporada del cicle Josep Guinovart amb la xerrada Rock en femení de Pedros Tuomala. Pedro S. Tuomala, rock nerd, canta, balla i fa moltes altres coses, fa podcast, escriu, fa vídeos. Bueno, i diu, de broma diu que no es pentina. Doncs posarà en valor dones que han estat essencials per al desenvolupament de la música moderna. No us la podeu perdre. I el Casinet també, ahir van fer un concert preciós de la banda de Barcelona que ha portat la seva música a l'Auditori de Cotxeres en un concert exclusiu per residències i instituts del barri. Us deixem un tastet aquí. I voleu caminar en grup? Doncs hi ha caminades urbanes per a gent gran els dimecres de 10 a 11 i mitja a la Biblioteca Poble Sec Francesc Boix. Ja sabeu, tot l'any pràcticament. Tots els dimecres de 10 a 11 i mitja sortides és la Biblioteca Francesc Boix al carrer Blai 34. Activitat gratuïta en col·laboració amb dinamitzat per Alia i la Taula de Salut Comunitària PDC Poble Sec, el Pla Comunitari de Poble Sec i Coopera Sec.
sobretot tenint en compte molt Poble Sec també, que és un gran barri de Sants Montjuïc. Servei de suport psicològic gratuït per a persones adultes. Aquest el coneixes, no? El Consulta Més 22, Sergi. Sí, aquest sí que em sona molt. Exacte. Sobretot recordem que per la gent menor de 22 anys teniu el Consulta a Seques. Va sorgir després de la pandèmia i és un servei municipal de salut emocional per a adolescents, joves. I després hi ha el Consulta Més 22 pels joves de més de 22 anys i la gent que no és tan jove. Tota la gent de 22 cap amunt poden acudir els dimecres de 10 a 12 i de 5 a 7:15 a la casa del mig de l'Espanya Industrial. I no cal cita prèvia. Sobretot, si teniu qualsevol problema, consulteu, consulta. I el Consorci d'Educació ens porta també notícies bones de Cal Mallol, que ens fa molta il·lusió, aquesta escola preciosa, que és una escola pública situada al barri de la Bordeta, un altre barri que de moltes vegades tampoc es dona molta informació d'aquí del districte i que doncs estimem aquesta escola i esperem convidar aquesta directora tan simpàtica. Acumular alumnes amb necessitats socioeconòmiques fa que no s'integrin a la societat, ja que ni els ensenyem models diferents ni afavorim l'equitat social, ens diu la directora, i que nosaltres som els primers que no volem segregació escolar. Seguim. Exposició Finestres de Treis Catalunya. Treis Catalunya és l'associació catalana de traumàtics cranioencefàlics i dany cerebral sobrevingut. Nosaltres des d'aquí els recolzem i esperem algun dia convidar-los també perquè vinguin a parlar sobre les seves inquietuds, tant aquí com als altres programes que tenim durant la setmana. Una col·lecció de fotografies per reflexionar sobre la curiositat, l'observació, la diversitat, l'atracció del desconegut, i que la podeu trobar aquesta fotografia, aquesta exposició de fotografies Finestres de Treis Catalunya al punt multimèdia de Sants fins al 13 de febrer amb entrada gratuïta. En la pròrroga dels descomptes, el 2023 els bitllets de transport públic tenen els següents preus. Tachan, tachan! Ah, aquí voldria parlar jo. I tant, anem a parlar d'això, sí. Dic els preus i ara comentem. Sí. Bitllet senzill d'una zona, 2,40 €. Té casual d'una zona, 11,35 €. Té usual d'una zona, 20 €. I la té jove, no entén per què, 40 €. S'amplia fins als 30 anys. Suposo que vols comentar això. Sí, s'amplia fins als 30 anys, però si és la més utilitzada, hauria de tenir descompte. Jo no ho entenc. A més a més, es prorroga, també s'ha de dir tot, es prorroga la gratuïtat dels abonaments de Rodalies de Renfe, trens de mitjana i llarga distància i regionals. Sí, però aquí tinc un dubte, Sergi, perquè jo, per exemple, tinc un abonament molt xulo que posava a caduca el 31 de desembre i m'agradaria saber si aquest abonament, que em va costar 10 €, que és un abonament recurrent, si se m'allarga. No, te n'has de treure un de nou que... Mm-hmm. Compte perquè la caducitat és en cada 4 mesos. Vale. La renovació s'ha de fer en 4 mesos. Els bitllets gratuïts, els abonaments gratuïts de Rodalies que compreu ara us caducaran el 30 d'abril. Vale. Doncs llavors, però a mi no m'han reembolsat els 10 €. Llavors com ho haig de fer? Ara ja miraré a veure com ho haig de fer, perquè jo vaig pagar 10 €. Però has de fer un mínim de 16 viatges en 4 mesos. Ho he fet. Sí, sí. Molt bé. Doncs miraré tot. Moltíssimes gràcies. Quina informació m'ha donat el Sergi. I des d'aquí reivindiquem, sobretot, dues coses. Dos queixes que, tal com ha dit el Sergi, una cosa molt important, la té jove... no hauria de costar 40 €. Si la té usual d'una zona val 20 €, la té jove jo crec que hauria de valdre encara menys. Perquè, per què serveix? Per un mes la té jove, Sergi? Això saps tu, que jo no ho sé. Digues. La té jove serveix per un mes? La té jove serveix per un trimestre. Vale, pues com, si és per un trimestre, 3 mesos. Si és per un trimestre, ara entenc perquè val 40 €. Sí. Però igualment... Igualment, si és la més venuda... No l'hauria de posar encara. No, i sobretot que és pels joves. Hauria de ser gratuïta. Hauríeu de mirar a veure si almenys
no, gratuïta no, però almenys 20 euros o 15 euros, una cosa simbòlica. La gent jove no té diners, i llavors, molta gent jove. Llavors, això ho hauríeu de plantejar-vos, que ha d'estar subvencionada. ¿Vale? I ara anem a la T-Casual, que molta gent m'ha vingut amb queixes, m'han enviat correus, ¿vale? Aquí a Districte Viu i a Tercer Districte, preguntant per què, a veure si podíem dir-ho a aquella ràdio, a preguntar-ho, per què la T-Casual d'una zona val 11,35 i la T-Usual d'una zona val 20 euros. Si veieu, surt molt més a compte comprar la T-Usual, però hi ha gent que no utilitza la T-Casual tant, i és gent doncs, que és gran, o gent que està molt a casa, o gent que utilitza també altres mitjans públics, mitjans de transport, com doncs, poden ser doncs, patinets, cotxes, motos, etc. Ja sé que no voleu que utilitzi la... Ara que dius patinets... Ja, els patinets. Ara que dius patinets. Comentarem que els patinets... Exacte, a partir d'ara o és també? A partir del dia 26 de gener estarà prohibit portar-los de qualsevol manera a trens, metro, autobusos, tramvia i ferrocarrils catalans. Però de qualsevol manera què vol dir? Llavors... És que no es podran portar ni plegats. Ah, llavors vol dir que de qualsevol manera vol dir que no els pugin. Que no els pugin. Ai, que bé, quin descans. Em sap greu per a gent que porta patinets bé, eh? Però l'altre dia vaig comentar amb el Sergi... Sí, la gota que va fer... Expliquem-ho bé, això, sí. D'aquesta prohibició. La gota que va fer vessar el got va ser que el passat 2022 la bateria d'un patinet elèctric va explotar dintre d'un vagó d'un tren de ferrocarrils catalans a Sant Boi, i això va fer que es replantegessin algunes coses, eh? Exacte, això és terrible. I després, altres coses que jo he vist. Provocar lesions amb lesions fortes en persones que estan al vagó i no les veuen perquè arriben amb el patinet i el posen de qualsevol manera. El patinet és metàl·lic i fa molt mal. I l'altre dia van estar a punt de matar un gos. Els gossos van bé segudets a costat dels seus amos i mestresses a sota dels seients. Moltes vegades es posen perquè s'amaguen allà sota el seient, perquè ja sabeu que els metros s'estressen. Doncs aquest senyor el que va fer és que va posar el patinet de mala manera i no se'n va adonar que hi havia un gosset petit a sota del seient. El que va fer és que li va fer mal. El gosset va fer un crit esfereïdor, vale? I ens va deixar tots els del vagó doncs, super preocupats, i li van dir que si us plau que baixés, perquè l'amo del gosset va haver de cridar a la seguretat i va haver de trucar als veterinaris d'urgències. Li havia donat un cop. Vale? Llavors, compta amb això, sobretot, compta amb aquestes coses. Llavors, tot això es podrà evitar ara. Que bé. M'alegro molt, Sergi, la veritat. Sí, ens n'alegrem tots, sí, jo sí, també, sí. Tu també, a més que, doncs, la veritat és que moltes vegades, jo me'n recordo una vegada que un noi em va fer molt cas, li vaig dir, pots posar el patinet bé, però de vegades no ho fan tant cas, i és això, que hi ha gent que va molt, molt salvatge, molt incívica, no? Anem a dir més incívica que salvatge, que jo l'adjectiu salvatge moltes vegades, com som molt animalista, penso en els animals i els animals es comporten milers de vegades, moltes vegades millor que sers humans. Doncs anem al districte de Sants Montjuïc, que ens recorda que la voluntat de creer del director argentí Pablo Messier està al Teatre Lliure de Montjuïc, la sala Fabià Puigcerver, fins aquest diumenge 15 de gener. Una obra de teatre que posa en qüestió la distinció entre ficció i realitat en el context teatral. Una meravella, eh? I també a Sants Montjuïc i la salvaguarda del matrimoni documental de De Venteo, que De Venteo és Daniel Venteo, és un autor de llibres sobre la història de la ciutat, Barcelona crònica fotogràfica, 1844-1986, que està copublicat per l'Ajuntament de Barcelona i l'Ajuntament F2. Doncs aquest llibre tan xulo, no? Sants Montjuïc, la salvaguarda del patrimoni documental, doncs ha estat gràcies al BCN Arxiu, que ha tingut cura del patrimoni documental des de fa més de 7 segles. Que aquí tenim una bona mostra de BCN Arxiu al districte de Sants Montjuïc i també al districte de les Corts, aquí, o sigui, aquí als costadets de l'Ona de Sants. En aquest llibre s'explica la història de l'arxiu municipal de Sants Montjuïc, precisament. O sigui que, quina il·lusió, aquest llibre preciós, Sants Montjuïc i la salvaguarda del patrimoni documental, de Daniel Venteo.
I l'exposició L'Art ens estimula, doncs ens recorda que sempre estan el col·lectiu d'artistes de Sants superactius i en el marc de la Pau sense treva tenim aquesta exposició dels joves del col·lectiu fins al dia 14 de gener. L'art fa fluir la nostra imaginació i seguim creixent amb ell. Aparador al centre cívic Cotxeres Casinet d'Hostafrancs. El Casinet d'Hostafrancs. Ja sabeu que Cotxeres Casinet són Casinet de Sants, vale? I el Casinet d'Hostafrancs. El Cotxeres de Sants i el Casinet d'Hostafrancs. Vale? O sigui que, ja sabeu, aneu a veure aquesta exposició que sembla superinteressant. L'art els estimula. I abans de tancar i passar a la publicitat, doncs aquest dissabte s'inaugura Contes en Revolta a la Lleialtat Santsenca, el cicle d'activitats de Trama Cultura, que torna carregat d'activitats. Espai de joc i de lectura a la llibreria La Inexplicable, que és la nostra estimadíssima llibreria d'aquí de costat del carrer de Galileu, amb el conte també rosa i blau. I anem a recordar-vos una mica, abans d'anar-nos a la publi, doncs la programació. Avui dissabte, inauguració del cicle Contes en Revolta, a les 10, hem començat amb Espai de Joc a càrrec de l'Escola Arcàdia, que per cert també volem convidar-les aquí al programa, a l'Espai de Lectura i Parada de Llibres a càrrec de l'Inexplicable, i a les 12 també Rosa i Blau de la companyia Festo, com vulguis. I dissabte 21 de gener a les 12 tindran la Revolta Climàtica dels Contes de l'associació Vivim del Cuento amb Espai de Lectura i Parada de Llibres a càrrec de la llibreria La Inexplicable. I després seguiran tres dissabtes més que us anirem anunciant des d'aquí, des de Tercer Districte i també des d'Ona Cultural. Fins ben aviat. Ara ja passem a la publicitat i us desitgem molt bon cap de setmana. Retrobem el dia 21 de... Bueno, seguim aquí, Com està el món? Donarem moltes notícies avui. Perquè avui no tenim visites i avui donarem moltes notícies. També inclourem notícies a Sants Montjuïc. O sigui que si voleu seguir escoltant-nos, estem aquí de 11 a 12 en Com està el món amb el Sergi i la Laura. I la setmana que ve ja comença molta activitat. La setmana que ve, a Tercer Districte, teniu a les 10:30 la visita de Lázaro Fontanet, de Junts per Catalunya, per parlar ja dels programes dels partits de cara a les municipals. És un plaer rebre aquesta política tan encantadora de Sants Montjuïc i jove, per cert, que ens fa molta il·lusió. I anirem rebent polítics i polítiques aquí al programa. I a les 11 rebrem la visita de Carlos Villarrubia, lletrista i escriptor que ens estimem moltíssim i que sempre té moltes històries que contar i moltes novetats que aportar-nos. I, bueno, i tenim ja una agenda pels propers dies també molt interessant. Doncs fins ben aviat, oients. Si no ens escolteu ara, més tard, doncs que tingueu molt bon cap de setmana. Sergi, vols dir alguna cosa? Sí, molt bon cap de setmana, però els que tingueu més ganes, seguiu connectats a l'antena, que de seguida tornem. Ah, sí, exacte. De seguida tornem amb vosaltres. Aquí, des d'Ona de Sants, onadesants.cat. Sants Montjuïc.